Avui tenim una visita Qui és? que són del Pere i la Maria Antònia. Te'n recordes del Pere i la Maria Antònia? Sí, Qui són? la mare de la Montserrat que va morir. Molt bé, la família de la Montserrat, oi? Sí. Que va morir Sí. l'any passat. L'any passat. Us presento al Pere i a la Maria Antònia, que són una de les famílies que fa més anys que coneixem. El Pere és el seu germà i la Maria Antònia és la seva cunyada, no? Llavors, la Montserrat, comentàvem abans que va morir el novembre passat i ella havia viscut aquí 18-20 anys, no? La Montserrat va tenir una vida molt activa, no? Abans ho comentàvem. Sí, sí. Que havia sigut una persona molt vital, no? Era molt divertida. Ballar, Sobretot ballar. ballar, cantar. Primer, la Montserrat aquí li va costar una miqueta que enyorava la mama. Claro. Però en acabat, ja més d'allò, ja deia la residència. Jo soc la Teresa i fa gairebé un quart de segle que treballo aquí, 24 anys. Ara mateix el que faig és treballar de 7 a 9 en atenció directa i els dies que no van al taller, que és el mes d'agost, vacances de Nadal, i l'acompanyament i el seguiment mèdic. Acabes coneixent molt aquella persona, sobretot en moments més crítics, no? Que necessiten molt de tu. Sempre em busquen per explicar-me els seus mals. No? A vegades només el fet d'explicar-m'ho ja em veuen com un consol. No? És aquesta la tasca que faig. Molt bé, Tere. La Bueno, jo Verònica. soc la Verònica i porto 17 anys. Vaig començar el suport a la llar i després vaig incorporar-me a la residència, però també al grup de l'STO. Porto el grup de la gent gran, el grup més dependent, diguéssim, i després es va fer una nova proposta perquè la gent començava a fer-se gran i llavors tenien altres necessitats. I es va proposar que el grup es traslladés aquí a la llar, continuar fent les activitats, però adaptades a les necessitats d'aquell moment. Les persones tampoc es troben bé a vegades i llavors s'adapta una mica a cuidar, si necessita descansar, altres persones continuen l'activitat, però bastant bé. Jo trobo que va ser una proposta molt bona, necessària i afrontant la situació i endavant. Arriba un moment que comencem a haver-hi una mica de deteriorament, però sobretot hi ha un moment que hi ha un diagnòstic, que és quan la Montserrat fa un ingrés a l'hospital, una mica llarg. Una mica llarg. I allí sí que us adoneu que estem davant ja d'un moment més final? Al principi no, pensava que no en sortiria. Al principi, però ja quan vam començar a anar de marxar d'aquí i anar a Santa Tecla i el diagnòstic que tenia, ho vaig veure molt cru de que recuperés. Vaig veure o seria molt llarg o no. Sí que vam detectar quan ja li van donar l'alta i ens expliquen que segurament estem en una part final, ja no podíem fer res, sí que notàvem que hi havia dolor. Llavors aquí, què creieu que ens va ajudar a tots? El PADES, molt, perquè vull dir, ella ja no podia ja amb el seu dolor, vull dir, amb el convencional no li feia res. Quan el metge de capçalera ja ens situa a tots i tenim clar, el fet de tenir aquest suport ens va tranquil·litzar molt perquè de seguida vam poder... Sabies que no patiria. No, que ja ho vas veure, com el traslladàvem al llit, de l'ambulància al llit... I vau tenir clar quina decisió prendre, que la Montserrat vingués cap a la llar, perquè també podríem haver buscat altres opcions, ho vam parlar, no? No, jo quan es van dir que la Montserrat, vull dir, anava per llarg i que no hi havia solució, que el millor era portar-la a una residència, a un soci sanitari. I jo un soci sanitari no el vaig veure mai, no. Vaig dir, la Montserrat tornarà al seu entorn. Allí on ha viscut i tindrà les seves cares, perquè jo sé que a l'hospital la despistaven molt, ja uns que anaven, venien, això ja la treia del seu d'allò. Jo dic, no, pobreta, els últims moments que els visqui al seu entorn. Amb les seves monitores, que se l'han estimat molt, moltíssim, i ens han ajudat a nosaltres també molt.
aquells últims dies, no? Sí. Com us vau sentir? Us vau sentir Molt acompanyats? molt acollits, molt. Com ens vam organitzar? Perquè vosaltres vau donar molt de suport. Per nosaltres també va ser molt important. No? Es vam quedar aquí al Vendrell. Vam intentar organitzar Sí, que durant sí, tot sí. el dia, no? La Montserrat estigués... Estigués acompanyada. Entre nosaltres dos entre nosaltres dos i el suport i doncs... I la nit ja... Llavors també vam comentar que potser ens faltava, no? I vau contractar una persona que també sí, hagués ajudar, que que ens hagués d'ajudar. Perquè portàvem ja 2 mesos, Exacte. I en aquells moments, tot el dia pendents d'ella, tampoc hi podíem estar, no? Vosaltres també estàveu tranquils, que anàveu Clar, venint i anàvem anant i ella venint, també estava exacte. acompanyada, tant pels Sí. companys com pels monitors I que estava la aquí coneixen. molt bé, que la coneixien i se l'estimaven i li van donar molt de carinyo. Sí. Molt. Sí. I centrar-nos una mica, no?, amb el que expliqueu. Com va ser, no?, aquell primer diagnòstic, no?, com el vau rebre de dir, bueno, ara ens toca acompanyar perquè volem estar presents, no?, en aquest final, conjuntament amb la família i amb les persones que convivien. Com va ser aquest moment? Ja fa més de 10 anys, no? Sí, fa molt de temps. Jo, la veritat, no m'havia fet a la idea. Després, amb el temps, et fas a la idea. Però al principi no. Sí que ho vam afrontar en conjunt, perquè va ser amb tot l'equip, però ni sabria com afrontar-ho, com em sentiria, com ho faria, aquest acompanyament. Jo no. No sé. Jo pensava, o sigui, el treballar amb persones, el treballar en la seva salut, no? És a dir, estar relacionat sempre amb la malaltia, també. És a dir, ho veus com a natural que et donin el diagnòstic d'una malaltia terminal, no? Que forma part de la vida, també, no? Però vam tenir un recolzament tan important amb PADES, que és un servei de cures pal·liatives a nivell domiciliari, i és aquí on em vaig adonar que no estem sols. I inclús en aquests 10 anys, com han evolucionat ells també en la manera d'atendre aquells últims dies de la persona, no? És a dir, no allargar la vida innecessàriament, no marejar aquella persona anant a l'hospital innecessàriament, no? Cosa que al principi no acabàvem d'entendre en les 2 o 3 primeres persones que vam perdre i que en canvi ara ho tenim clar. Sí, Perquè això és el dur, afrontar no es troba això, bé, no? us donarem eines perquè es trobi bé, però no cal anar a l'hospital, perquè això és casa seva i està al seu llit, no? És a dir, això ha estat una evolució que ens ha ajudat des d'aquest equip fantàstic de cures pal·liatives de l'hospital. I també, no sé si també estareu d'acord que al llarg de molts anys enrere també hem fet com un treball amb l'equip del CAP, no? D'atenció primària. Sí, també han canviat la manera de veure. Perquè els hem anat com explicant, no? Quines necessitats específiques necessita el nostre col·lectiu. Vau lluitar molt perquè se'ns considerés, doncs, una llar, no? És a dir, no som un centre sanitari, volem conservar al màxim el que això sigui una llar i poder fer que les persones tinguin l'atenció a domicili i a partir d'aquí, com heu vist també la importància d'aquest procés de donar a conèixer a la comunitat i en aquest cas a l'atenció primària. Ells a nivell d'atenció, tant d'infermeres com metges, també han canviat la seva manera d'atendre. Al principi costava, d'atendre. L'havíem d'explicar a nosaltres. Que això és un domicili, això és una llar. I ha costat entendre, però clar. De seguida era com si fos un problema, no? I no ho sé resoldre cap a l'hospital i ara, al contrari, volen atendre ells, no? Preguntar-vos també quan veníeu a veure la Montserrat, com veieu els companys, no?, que viuen amb ella? Com els veieu? Molt contents. Contents de que vinguéssim a veure la Montserrat, de veure's a nosaltres. Sempre estava una estona amb ells. Sí, i se'n recorden de nosaltres. On nosaltres. se'n recorden, el germà de la Montserrat. És que de fet veníeu cada dia i estàveu, no? Home, com veníeu. Ells sopaven, potser, o dinaven. Molt bé. Tu te'n recordes de la Montserrat? Sí, Que vivíeu juntes? sí, Vau viure molt de temps juntes amb la Montserrat? sí. Molt bé. Te'n recordes d'ella? Sí, vaig agafar mis coses i me vaig agregar amb la Conxita Maragall. Vas canviar d'habitació, oi?
Sí. Per què? Totes les coses estan al quarto. Què li va passar a la Montserrat? Per què et vas haver de canviar d'habitació? Estava molt malalta. Estava malalta, oi? Sí, pobreta. Jo me l'estimava. Molt bé, te'n recordes que se'n va anar a l'hospital? Sí, a l'hospital. I després quan va tornar, Em va venir a veure'm. us vau veure i va estar aquí Sí, bastants dies, sí, però malaltona, no? sí, Tu te'n recordes d'aquells dies que estava la Montserrat aquí malalta? sí. Molt bé. I diu, calla, que no facis soroll. No fem Està soroll. malalta. Clar, No fem soroll que està perquè malalta. necessitava tranquil·litat, oi? Sí, Els companys que estan, amb qui esteu, no? I que van veient que aquella persona doncs, està en un procés doncs, de deteriorament, que realment els hi anem explicant, no? Que està malament, que els metges no ens donen esperances i que els anem preparant, no? Com creieu que ho viuen la resta? Suposo que depèn de cadascú. Sí. Saps com s'ho prendrà cadascú perquè els coneixes, però sí que és veritat que no és uniforme, és que cadascú ho sent d'una manera i ho viu d'una manera. I ho expliquem, ho expliquem, o també diem, no?, que tal persona està descansant, necessita descansar, I ho has entenen d'entendre, perfectament, fem una mica de silenci. I a vegades s'hi apropen també, no? Van a veure a la persona, s'hi apropen. Sí, hi ha persones que sí, que empatitzen molt. I altres doncs, que semblen que no saben. Sembla que no, però sí però que estan. saben que no hi són, que ja no hi són aquí a la llar. Perquè després parlen. Quan ha marxat la persona, pregunten. O potser surten amb un comentari, és que va marxar, o és que ja no hi és. Sí, o està al cel amb el papa, no? Està amb el cel, sí. Doncs, ostres, sí, ho té clar. Ho té clar. Té clar, sí. Te'n recordes d'altres persones que han mort? Te'n recordes d'elles? sí. Van morir. Sí. De qui te'n recordes? Les meves amigues que van morir. Sí, qui no és L'Ava i les meves amigues del mar. Aviam, si A te'n veure, Anna. recordes. D'alguna Qui més va persona? faltar? Qui més va morir aquí a casa? La Felisa La Felisa? i la Conxita. No, la Conxita està viva. La Felisa i la Montserrat. Te'n recordes de la Dolores? Sí, que la La Dolores Dolores també va morir. va morir. Sí, I estan tots amb mi. sí, oi? Al cel. Cel. Estan al cel. La Glòria, te'n La recordes? Glòria. Molt bé. I també va morir el meu nòvio, El Ramon Martí. el Ramon Martí. I me la va donar amb mi. S'estimava aquell molt llit. el Ramon, oi que sí? També es va Sí, posar me malalt. l'estimo. Anna? També es va posar malalt. Sí. També preguntar-vos, quan les persones a vegades ens pregunten, les persones que conviuen amb ella, us van venir a veure al tanatori, us van venir a l'enterrament, Sí, com els sí. vau veure? Vull dir, creieu que és important, perquè moltes vegades hi ha persones que pensen que no haurien d'estar allà, i Per què per no? nosaltres és important I per què no? que facin No, tota aquesta despedida. No, va vindre tota la família. Sí, tota la família normal. I els companys que viuen amb ella, També, tots, també, tots, les monitores, vull dir, Tots. va vindre tothom. Va ser un despido molt maco, l'Església també, molt maco. poder-ho viure així, Sí. més acompanyat, doncs és més fàcil de Et passar. reconforta, te reconforta. Es va morir la Montserrat i la Felisa? Era del cel. Molt bé. I què vam fer? On vam anar? Quan es A vam... veure, a terro. Vam anar a l'enterrament. Tu hi vols anar a l'enterro? Perquè a vegades hi ha algú que no hi vol anar, però tu hi vols anar a l'enterrament? No. Hi vas anar o no? Sí, ja hi vaig anar. Vale. Però tu hi vols anar o no? No. I com és que hi vas anar, doncs, al final? Com és que hi vas anar? Perquè m'ho van dir. I tu què vas dir? Que sí que hi volies anar o que no? Sí que volia anar. Ah, per això que a mi em Amb sona... una cadira de rodes. A passejar. On A va ser? passejar. On va ser l'enterrament? Eh? On va ser l'enterrament? Te'n recordes? A missa. A missa. Molt bé. A missa. Anna, una pregunta. I si alguna altra persona es posa malalta aquí a la llar, què farem? Jo la cullo. Molt bé.
a l'Isidro. I l'animes, no? Sí. Molt bé. I tinc cuidado amb l'Isidro. I tens I amb la cuidado. Conxita. Perquè estan molt grans, oi? Estan molt grans que jo. Molt bé. Què podem fer per millorar aquests moments, que en el fons són de patiment, però de poder-ho portar amb la millor calma i poder acompanyar el millor possible? Crec que ho hem comentat alguna vegada, que a mi m'agradaria estar més, potser ser més present en aquest acompanyament, no? I no pots estar completament perquè has d'atendre altres persones i et sents que no estàs ni aquí ni allà. Com ho fas, no? Ja sé que no es pot estar a tot arreu, però sí que és veritat que a mi m'agradaria estar amb aquella persona per si necessita, almenys agafar-te de la mà, no sé, que estiguis present, encara que només sigui això. Tot i que la persona no es quedi sola, però Sí, tens aquest sentiment contradictori. És més el meu sentiment, que vols estar a tot arreu, vas, no? I no pots estar. És complicat, a vegades. Clar, però és que és el que dèiem, que arriba el cap de setmana i tampoc hi ets. Tampoc hi seràs. O treballant de nit tampoc hi ets. Tampoc hi seràs. Però en aquell temps que tu estàs... Vols estar al 100%. atenent a aquella persona que I això jo ho porto malament. Ho vols més suport, no? Perquè, clar, pel matí, quan estàs atenent, has d'atendre tota la resta de companys seus. Sí que és veritat que s'adapta a l'espai, no? I fem canvis, inclús d'habitacions de persones. Sí, és la reflexió que fèiem, no? Aquell soroll que a vegades voldries que no hi fos, aquells crits d'algun usuari que s'ha enfadat, no? D'algun portasso. Tu voldries que tingués tranquil·litat aquesta persona. I és una llar que entra i surt molta gent. I ells ja coneixen aquesta realitat. Però clar, és la seva realitat. Sí, ja ho saben també, llavors tampoc sabem, si tampoc els afecta d'alguna manera. El seu dia a dia és així, per aquestes persones. Clar. És a dir, amb els sorolls de la seva quotidianitat. També preguntar-vos si haguéssiu no sé, de cara a altres famílies que s'hi trobin, o potser això hauria fet d'una altra manera, o hauria fet també això per ajudar... No. Esteu... Jo hagués fet tot igual que vam fer, però exacte, Molt bé. Exacte, no deixar amb ella mai sola en cap hospital, no la vam deixar mai, i portar-la aquí, la millor decisió del món. Portar-la al seu final aquí, al seu entorn. Les seves monitores donen molt de carinyo, la Montse, directora, no la vam tindre sempre al costat, sempre es va ajudar moltíssim, no va calguer que es preocupessin de res, ella tots els papers, tot s'ho va fer. Tot. Moltes gràcies, Montse. I sobretot per la Montserrat, que li poguéssim donar els últims dies també amb la màxima serenitat i calma que havia tingut al llarg de la seva vida.